Bon dia, president. En les darreres hores i dies hem escoltat per boca seva, del vicepresident Aragonès i d'altres portaveus del seu govern o dels partits que li donen suport, que el seu govern governa. I nosaltres diem que vostès es limiten a administrar una autonomia en plena decadència intervinguda per l'Estat, però no governen. Cap iniciativa política i cap estratègia per exercir l'autodeterminació. Cap exercici de sobirania de les institucions catalanes davant les imposicions de l'Estat espanyol. Cap llei suspesa efectivament restituïda. Només, en alguns casos, la recuperació d'algun dels seus continguts adaptant-los a la Constitució i l'Estatut. Tret d'Aigües Ter Llobregat, cap recuperació pública de serveis i recursos estratègics pel nostre país, que segueixen en mans privades o de l'Estat. Seguidisme en les polítiques antisocials d'etapes anteriors i insistència en l'estratègia ja fracassada de l'independentisme business per a negociar amb l'Estat i conservar l'autonomia. President, vostè encara diu que governen? Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Sí, bon dia diputat. No només dic que governo, sinó que governem republicanament, diputat. Per preguntar té la paraula el diputat. Doncs miri, president, insisteixo, cap estratègia per exercir l'autodeterminació, cap iniciativa per a que prevalgui la sobirania del Parlament i del Govern davant l'Estat. Cada cop que dialoguen amb l'Estat ensorren més la victòria popular de l'1 d'octubre. Cada cop que gestionen l'autonomia ensorren més les classes populars d'aquest país en la precarietat i en la pèrdua de drets socials i econòmics. Ara, això sí, miri, 3 rècords sí que els tenen. En repartiment de cadires, en simbolismes de curta volada i en repressió també, perquè miri, des del 8 de gener, i gràcies a la Brimo, més de 500 identificacions, més de 50 detencions i més de 50 procediments judicials contra protestes independentistes, socials i antifeixistes, i xifres històriques en desnonaments. Vostès han passat de l'independentisme al neopujolisme del peix al cove, a la nova sociovergència ara liderada per Esquerra Republicana, a repartir-se el negoci autonòmic i especular amb el territori. President, governin o pleguin i convoquin eleccions i deixin pas a les que sí volem i estem disposades a portar aquest país cap a la república i cap a la justícia social. Per respondre de nou té la paraula el president de la Generalitat. Sí, senyor diputat. M'alegra que el grup dels comuns aplaudeixi i que estiguin amb vostès per tirar endavant aquesta república catalana. De la mateixa manera que hi estic jo. Vostès i jo no estem en absolut en desacord en l'objectiu de republicanitzar aquest país i d'avançar cap a la república catalana. I li posaré uns quants exemples dels nostres compromisos que jo vaig prendre amb el discurs d'investidura que estem tirant endavant. En primer lloc, el Fòrum Cívic i Social. Fòrum Cívic i Social, que com sap molt bé està presidit, coordinat per en Lluís Llach i que té un component molt plural del que representa la voluntat popular d'aquest país, està tirant endavant desenes de reunions per tot el territori per començar el que seran les tasques del que ha de ser un debat constituent obert a tota la ciutadania, multitudinari i massiu. I això està en marxa. Està en marxa la recuperació de les lleis socials. Nosaltres ja vam presentar un primer paquet de mesures i seguim endavant amb el compromís que vam adoptar amb vostès i que vam aprovar. Està en marxa també tota la política social d'aquest govern, que, insisteixo, és en les polítiques socials on nosaltres trobem el motor de canvi republicà. Podem discrepar sobre si li sembla que aquestes polítiques que nosaltres endeguem serien exactament les seves, però nosaltres, que destinem més del 75% del pressupost d'aquest país a polítiques socials, d'això en fem el cor, l'ànima republicana d'aquest govern. I tirarem endavant, com hem estat fent fins ara amb totes les polítiques socials. Jo em sembla que el que jo els demanaria a vostès, com a grup parlamentari, és que se sumin a aquesta majoria independentista. No tornin a cometre l'error d'aïllar-se. Sumin, fem que entre tots, junts, trobem la manera que aquest país recuperi una altra vegada aquell gran consens que va fer possible el 1 d'octubre, perquè l'hem de recuperar, perquè només quan vam ser capaços tots, amb totes les veus i tots els accents diferents, tots, de posar-nos d'acord amb un objectiu,
Vam ser capaços de tombar l'Estat i això hem de tornar-ho a fer i els necessitem, però vostès també ens necessiten a nosaltres. Treballem junts per aquest consens, perquè estem allà, estem allà. President, gràcies.